Està molt bé, Està molt bé aquest lloc, Està molt bé d'imatge, tio. Està posant a tot, puta. Mira això. Està adaptant el roig, Els carrers carregats de gent que no miren i que no entenen. Sebas, si caus, faràs mal, Les ferides No pots caure d'aquest escenari, Pots caure, Faràs pots mal. caure. Pots caure. no tenen remei. Un cop més, els 40 tacos. Les baralles quatre Sim strikes back. Són els cables dels Sebas. Sempre falla un jack d'aquest. Sempre falla un. Mira, aquí no s'encén la llumeta ara, Veus? És perquè no hi ha... Ah, sí. Hi ha corrent aquí, Hi ha corrent, hi ha corrent. Vostès